Què tal? Benvinguts a un nou Parlem. Hem de parlar avui d'una de les cites més tradicionals de casa nostra del mes de juliol, i és el Festival Internacional de Música Clàssica, que arriba ja a una nova edició, la 24ª, aquest mes de juliol. Per això avui nosaltres ens acompanyen en aquest plató d'aquí de Canal Taronja la Mireia Pintó. Ella és mezzosoprano, és la directora, entre d'altres, podríem dir així, Mireia, d'aquest festival. Benvinguda. Moltes gràcies. I també ens acompanya la Carme Prat, ella també doncs és membre d'aquest festival. També moltes coses, Carme, portem del certamen. Ella porta doncs la part més comercial d'aquest Festival Internacional de Música Clàssica, que ja el tenim a tocar, Mireia. Una setmaneta. Ja el tenim avui, que per aquest proper dijous ja hi ha el primer concert. Com es presenta enguany, Mireia? Doncs bé, ultimant detalls, retocant coses, posant-ho tot a punt per poder engegar el dijous dia 5 amb el que serà el primer concert i l'inici d'aquesta 24ª edició. Tenim novetats per aquesta edició? És aquella pregunta que ens agrada tant als periodistes, crec jo, que quan arrenca un festival, que ja és molt tradicional i que tots ja estem molt avesats, però sempre és, tenim novetats? A veure, novetats n'hi ha... Sí, esclar. Cada concert en si ja també és una novetat, no?, pels artistes que anem portant. Però així, a grosso modo, tenim la novetat de que tots els concerts seran als jardins. Aquest any, doncs, una miqueta després de 2 anys estant a Montsant Benet, palpant una miqueta el terreny i veient una miqueta doncs, també quines són les preferències del públic, hem decidit que aquest any, tots els, si el temps ens acompanya, sempre tenim un pla B, però si el temps ens acompanya, tots els concerts seran als Jardins dels Arcs. Això d'una banda. D'altra banda, la novetat del que ens suposa el repte de posar 100 persones a l'escenari, que és un format doncs, gran que no hem tingut mai, ni des de que som a Sant Benet ni anteriorment, no? Perquè no, anteriorment no teníem un escenari que pogués tenir aquesta capacitat, on encabiria tantes persones i a més, doncs, 2 pianos de gran cu, etc. I aquest any, doncs, aquest repte nou. A més, doncs, això de tot el que suposa la programació en si, no? Que cada any doncs, això, hi ha artistes nous, hi ha, també doncs, estem celebrant, si repassem ara la programació, estem celebrant els 50 anys de carrera artística dels germans Claret, que són dos músics referents a Catalunya i al món, vaja, no? Però vull dir que sent d'aquí, doncs, ens agrada poder-ho celebrar amb ells. I bé, tota la programació en si, el que us anem explicant. La decisió de fer enguany, doncs, de fer tots aquests concerts als jardins, és a dir, ara ja hem vist tots els espais, i el que ens agrada més són els jardins de Montsant Benet, Mireia, o per què heu decidit fer aquesta decisió enguany? Hem decidit fer-ho així perquè pel concepte del que és el festival d'estiu. Evidentment, l'acústica en un lloc tancat sempre és millor. Mm-hmm. No? Allò, parlant estrictament sota un punt de vista tècnic i acústic, doncs això, tant pel públic com pels intèrprets. El que passa que entenent el que és un perfil de festival d'estiu, entenem doncs, que a la gent li agrada que sigui doncs, un festival a la fresca, i al marge de que realment els jardins de Montsant Benet per si ja tenen una màgia especial, i a més ha combinat amb els fantàstics tècnics de llums que tenim, doncs es converteix en un espai únic, no? I llavors amb aquesta mescla d'haver escoltat una miqueta les prioritats del públic, entenent doncs, que el que és el concepte més de festival d'estiu i jugar amb un espai tan màgic, doncs hem dit, doncs va, anem-ho a fer aquest any doncs, tot als jardins. Convida més, no? Sí, de cara a l'estiu, doncs... Sí, no, també, sí. Carme, si m'acabé més de gust, potser. Fa més fresca, esperem-la. Sí. Ara és quan enganxem uns dijous de... Però sí que, evidentment, a la nit, també el que deia la Mireia, potser, no? Tots les llums, els jardins, també convida més a fer, sí, a fer aquest festival, sí, no? Sí, us ve de gust estar fora, estar en un espai així obert, maco, tal, no?
a l'estiu ve més de gust això, i a més, el que diu ella, no? L'acústica potser no és tan bona, però la gent disfruta, doncs, de l'entorn, dels jardins, de tot plegat. Que potser si és així no seria vosaltres, diria un lloc tancat, eh? Els que heu de pujar dalt de l'escenari, mira, sí, i a veure, més, per triar, sí, eh? Hi ha artistes sempre et diuen, això és a l'aire lliure, alguns arrufen una miqueta al nas, però, bueno, si cal, en un moment donat, es posa una petita ambientació d'ambient, si l'artista s'ha de sentir més còmode, que sigui igualment, us dic, que soni natural, no? Perquè estem fent una música, doncs, que normalment no va amplificada, però que, tenint en compte que és un espai bastant obert, doncs, si l'artista s'ha de sentir més còmode, tenim això, uns fantàstics tècnics de so i de llum que posen una petita amplificació de suport molt subtil i ja està. Dic que, més que és perquè l'aforament hi ha dies, doncs, que realment és molt gran. Hi ha dies que l'aforament, que allà de públic hi ha més de 600 persones. Això vol dir que l'espai, doncs, és obert, és gran, i perquè tothom ho pugui sentir, doncs, igual de bé, si cal, fem una petita amplificació de suport. Si sembla bé, repassem aquest, no, com és tradicional, és cada tots els dijous d'aquest mes de juliol, doncs, que cada vespre, a 11:15 de la nit, que és, ho heu retardat una miqueta, aquesta? Sí, ho hem endarrerit una miqueta a petició de Montsant Benet, perquè, bé, hi ha gent, doncs, que combina alguns packs, sobretot de sopar, i després el concert, i es trobaven que, clar, per poder fer bé el servei, en aquest país no anem a sopar a les 8. No. Ho hauríem potser, però de moment tot encara tot i que ells, doncs, suggereixen, doncs, això, que la gent hi vagi com a molt tard, a 8:45, però si a les 10 era allò molt just, com una miqueta just, i sembla ser, doncs, que amb aquest quart d'hora de marge, doncs, ells patiran una miqueta menys, i, bueno, doncs, si això fa que tothom pugui estar més còmode i facilita les coses, doncs pensem que aquest marge de quart d'hora tampoc ens modifica tant a nosaltres, però el que sí que intentarem és que llavors comencem puntualment ja a 10:45 amb la presentació del musicòleg i el programa de concert després, i d'altra banda també ho intentem compensar pels que pateixen perquè després potser no s'acabi tampoc massa tard, en no fer paus en el concert. Hem parlat amb tots els artistes, tots els sembla bé, tots hi estan d'acord. Si mai alguns dies, no, és que jo necessito poder fer una petita pausa de 10 minuts o un quart, doncs llavors ho parlaríem, però en aquest cas, doncs, tothom li ha semblat bé fer un programa, doncs, tot seguit, de manera que acabarem igual com acabàvem abans. Doncs, si us sembla bé, fem un repàs aquest proper dijous 5 de juliol, que és el que hi veurem. Bé, veurem i escoltarem. Doncs veurem i escoltarem els germans Claret, el Gerard i el Lluís Claret, que, com deia abans, doncs, són dos músics de llarguíssima trajectòria, amb 50 anys de carrera artística, que han fet, bueno, doncs, que aquí vindran tots dos junts. Els hem tingut per separat en edicions anteriors, ara ja fa uns quants anys. El Gerard, en la formació del seu projecte artístic més important, potser, que és l'Orquestra Nacional d'Andorra, la ONCA, doncs va venir com a concertino director de l'orquestra, i el Lluís Claret també va venir, però amb una formació de trio de violoncels. I aquest any, doncs, com que celebren fan aquests 50 anys de carrera, venen els dos junts, ells, com, bueno, són bessons, i ho celebren junts, no? I rememoren, doncs, aquests dies, doncs, que també hem tingut rodes de premsa i així, doncs, rememoren quan eren petitons, que Pau Casal justament era el seu padrí artístic, no? I els estius anaven a Prada a passar-li les coses amb ell musicalment, etcètera. Bueno, tot d'anècdotes, doncs, també curioses. I ens fa, doncs, molta il·lusió que, doncs, tenir aquests dos músics de referència en el nostre festival conjuntament i poder celebrar amb ells aquest 50 aniversari. Les obres que interpretaran són dos duos de referència també del repertori de violí i violoncel, els duos de Ravel i de Kodály, que tenen moments així, doncs, com molt espectaculars, i vaja, doncs, això, contents que estiguin aquí, de celebrar amb ells. Aquest serà el primer concert i ens anem el dia 12, que potser canviem de registre amb Carmina Burana. Sí, sempre, com sabeu, intentem, doncs, que la programació sigui contrastada, que hi hagi tot tipus de gèneres, música instrumental, música vocal, o sigui, per satisfer, doncs, tots els perfils de preferències que pugui tenir el públic, no? Tant el que li agrada tot com el que té, doncs, unes prioritats.
aquest concert, el Carmina Burana, doncs és un gran repte per nosaltres, pel que suposa el que dèiem abans, no? En que hi havia 100 persones a dalt de l'escenari, és a dir, 2 pianos de gran cua, 7 percussionistes, 3 solistes... Haureu de fer 2 cors. Sí, perquè clar, hi ha 2 cors i els cors els hem de posar una miqueta amb grada, no? Perquè tots també vegin bé el director. I doncs, bueno, ha estat un repte fer l'estudi de com havia de ser l'escenari per poder-los encabir tots bé i que ells es poguessin sentir bé i el públic els pogués també doncs, veure i sentir bé. I bueno, amb una obra que és apoteòsica i que tothom coneix perquè l'hem sentit en diferents àmbits i fins i tot en fons d'anuncis de televisió. No? I bé, contents doncs, de tenir totes aquestes formacions perquè és tot més gent del territori, gent de la terra. L'orquestra Julià Carbonell, o sigui, els 7 percussionistes són de l'orquestra sinfònica Julià Carbonell de les Terres de Lleida. Ens fa molta il·lusió doncs, que torni la Coral de Porreig, que hi havia estat molt al principi del festival, l'Orfeó Lleidaità, que no hi ha estat mai, i després doncs, 3 solistes també de llarga trajectòria, com són en Jordi Domènech, contratenor, Lluís Cintes, baríton, i la Minerva Moliner, soprano, i tots dirigits per l'Alfons Reparter. Aquest és el segon, ens anem doncs ja al tercer, que serà el 19 de juliol. Sí, el 19 de juliol tenim un artista que és sovint en el festival perquè doncs, també és cofundador, que és el pianista rus Vladislav Bronyevetsky, que interpreta obres de Haydn, Schumann i Chopin, sobretot Chopin, no? Que és Chopin és el que ocupa el gran gruix del programa, que és un repertori de referència dintre el món pianístic. I també hi haurà peces d'aquestes que... valsos de Chopin, masurques, aquestes peces que tothom, un moment o un altre, en algun context ha pogut sentir. No? I també, bé, amb un artista doncs, de gran recorregut internacional, que està fent concerts per tota Europa, pensem en un nivell de qualitat doncs, també. I el darrer, que serà doncs, el 26 de juliol. Sí, l'últim concert. Farem un concert vocal també, per això contrastant registres també, de duets i àries d'òpera, tot és òpera, i això, combinant àries per soprano, àries per mezzo-soprano, i duets que farem conjuntament. I els artistes doncs, serà la soprano coreana Soyeon Kim, jo mateixa de mezzo-soprano, i la pianista, que també ens fa molta il·lusió que hi sigui, és la Viviana Salici, que és una pianista manresana, que ja fa uns anys que no viu aquí, però que es va formar aquí, i després es va continuar formant a Alemanya, però que és també una repertorista de referència i que ens fa molta il·lusió doncs, que pugui tocar a prop del seu lloc d'origen, que malauradament doncs, a vegades massa costa. Possibilitats. Costa molt confeccionar un cartell com aquest, Mireia. Sí que costa, perquè, bueno, primer doncs, ajustar pressupostos, no? Que aquí la Carme doncs, fa el treball complementari amb buscant esponsorització, etcètera, etcètera. O sigui, en funció de l'esponsorització doncs, també acabem de quallar el pressupost fins on podem arribar, no? Tot i que hi ha el marge doncs, de quillatge, etcètera, però bàsicament el gruix important és aquest. Costa perquè s'han de quadrar agendes amb els artistes, a vegades doncs, hi ha artistes que sé, doncs, ens trobem que tenen l'agenda plena, que ens diuen no, és que el dijous no, però el dimecres sí, però clar, per nosaltres el format és clar i és intocable, és el dijous i ha de ser el dijous, i si un artista doncs, no pot, doncs, en la mesura que es pot, prenem el compromís de programar-lo un o dos anys després, quan les agendes ho permetin, i els pressupostos, si és el cas, doncs el pressupost també. I clar, a vegades és això, el que els castellans en diuen un encaje de bolillos, perquè ni que siguin només 4, doncs no és fàcil. No és fàcil perquè si busquem un llistó de qualitat important, doncs vol dir que estem parlant d'artistes que a vegades doncs, també tenen una agenda complicada i que també la tenen plena i això. Clar, i també a vegades aquest format de festival d'estiu n'hi ha forces també a tot Catalunya, per exemple, i arreu, eh? Llavors, clar, suposo que també l'estiu és una època que els artistes teniu l'agenda força plena. Sí. Llavors heu d'anar molt a treball a molt de temps, Mireia, no? Sí, sí, ho fem amb tota l'anterioritat que es pot, tot i que, esclar, sempre ho hem d'anar casant amb aquest tema de l'esponsorització. Que ho intentem doncs, treballar amb temps, el que passa que a vegades l'espònsor li sembla que falta molt. Clar. No? Sí, però clar, perquè no? Sí, sí. Això ja li demanarem a la Carme com va això. Falten molts mesos, però des del punt de vista artístic
les agendes també estan plenes en molts mesos i a vegades en anys. Clar. No? O sigui, jo mateixa com a artista puc dir que tinc coses compromeses d'aquí a 3-4 anys amb alguns teatres d'òpera, etc. No? Llavors, clar, el que ens sembla d'una banda pot semblar que són molts mesos, dius, no, no, és que anem molt justos de temps. Eh? Però, bueno, intentem doncs, també consensiar-nos, consensiar l'espònsor i d'altra banda, doncs, també tenim nosaltres una certa elasticitat en aquest sentit, de dir, bueno, doncs va, comptem que això es renovarà, comptem que, no?, i anem prenent algun, hi ha compromisos artístics perquè la gent es bloquegi les agendes. Carme, com va aquest tema de l'esponsorització? Costa molt. Bueno, costa, però bé, estem contents perquè cada any en tenim de nous, la gent aposta i jo penso que, sobretot des que estem a Montsant Benet, que s'ha fet un salt de qualitat molt important, ostres, estem agafant dimensions. Penso que, a veure, si fins ara ja sempre tothom l'esperava, jo crec que ara encara més, i ens ve molta gent de fora. Comencem a tenir potser també algun sponsor ja més de fora, no ben bé d'aquí. Penso que això és molt important. Penso que això, avui encara li comentava a la Mireia, que aquest dematí hi ha un programador de fora que ens demanava de venir per veure el festival. Vull dir, de Barcelona, i us deia, que com ho puc fer per venir? Doncs, bueno, ja parlem amb la Mireia, vull dir, estàs convidat, però vull dir, bueno, penso que això és molt important, i cada any, i bueno, i ara ens hem de preparar de cara l'any que ve, perquè l'any que ve ho hem de... Que l'any que ve ens anem al 20, clar, ens hem de sumar bé, l'any que ve ens anem al 25, per això dic, xifra rodona. Aquest any, tot i així, en tenim de nous, i la gent contenta, és difícil, perquè no estem passant per un moment fàcil, ni que sembli que la crisi s'està remuntant i tal, però tot i així, a l'hora d'anar a demanar diners és el més complicat de tot, però la gent està responent. Perquè també hi ha aquest cert punt de precaució, no? Sí. Perquè, bueno, ens han fet creure que la crisi ha passat, sí, però alerta. No? Perquè el dia a dia, doncs, cada empresa també viu el seu, després en el moment polític que estem, doncs, també la gent, doncs, és cauta, no? I... Llavors, doncs, bueno, però tot i així estem molt contents de la resposta, perquè malgrat això, doncs, hem incorporat sponsors nous. Sí, sí, sí. No? I la gent, suposo que ja amb els anys, amb tot el bagatge que es porta, ja no és allò, suposo, potser sí, amb els sponsors nous, potser s'ha d'explicar molt el projecte, però moltíssima gent ja... Però el coneixen, perquè inclús tenim sponsors que han estat venint al festival sense ser sponsors, i aquest any, doncs, ja hi participen i tal. Jo penso que el festival és força, força conegut, i ja... El que passa que, doncs, bueno, potser a vegades no s'han tingut, bueno, els mitjans, o potser no els hem anat a veure, o potser... Però, bueno, estem intentant que cada any siguin més i més grans. És a dir, hi ha feina amb els... amb enquadrar, no?, l'encaje de bolillos que deia la Mireia, i també, doncs, a buscar, a fer, doncs, que hi hagi bueno, aquest... Bueno, és que com més diners hi ha, més... Clar, més la programació pot ser... Clar. Sí. Clar, i a més, bueno, tot això tenint en compte que la junta que ho portem tots són persones que, bueno, que això ho fem com de més a més, no? Perquè doncs, cadascú és professional del que és, i això és una feina afegida en una associació que és de sense ànim de lucre. Llavors, diguéssim, tota aquesta feina l'estem fent com de més a més, no? I a més, doncs, també amb molta generositat i molt amor a l'art per part de totes les persones que integrem aquesta junta. Clar, perquè vol dir més la feina també dels dies aquells, que no sembla que... Al final, quan vas amb un dels concerts, tot sembla molt fàcil, no? Fins i tot posar aquests centenars de persones, no?, que deies, Mireia, a dalt de l'escenari, però tot té un procés i tot costa. Sí, perquè, esclar, hi ha moltes coses, hi ha molts temes a coordinar, i, evidentment, en aquell moment, doncs, tens aquí dos cares visibles de l'associació, sí. Però hi ha molta gent que bueno, doncs que a la millor li agrada més treballar una miqueta més a l'ombra, o que, bueno, que el tema dels mitjans, doncs, aneu-hi vosaltres. Això de la tele no agrada, segons qui, No, bueno, segons qui sembla que li imposa, o de dir, no, jo m'agrada fer la feina, però de porta endins, i evidentment que totes aquestes persones són importants i són persones clau, perquè, clar, sense aquest equip no seria possible. Però quantes persones hi ha a l'associació? A l'associació som 6-7 persones. No? Llavors, doncs, en moments puntuals, els dies concrets, doncs, hi ha gent que reforça,
No, però diguéssim, el nucli som aquesta... Casa, el poquet, sí, no diu que algú es pensi que hi ha 30 persones al darrere que fan possible aquest personal, no arriba ni a... És molt casolà. O sigui, tot plegat ha anat agafant una dimensió important i jo crec que ens hem anat carregant de feina amb la il·lusió del que, bueno, doncs també de la dimensió que agafava, però no som masses, no som massa gent. Ja et dic, els dies puntualment de concert doncs tenim reforç i hi ha gent que ens ve a ajudar, però el cos de la Junta són poquets. I quan com funciona això? La Mireia truca perquè, clar, molt segurament molts d'aquestes persones que venen són companys, no? De professió, Mireia, quan els expliques el projecte, clar, potser molts, en aquest cas, com els germans Claret, ja havien passat pel certamen, però quina és la reacció? Bé, la reacció, sí, realment, doncs molta gent, el ser jo d'aquesta professió, doncs són gent que conec. Molts d'ells, si no hi han estat, n'han sentit a parlar. O sigui, d'alguna manera o altra, les referències ja les tenen i tenen la referència doncs, de la gent que ha anat passant pel festival. I clar, saben que sempre hem intentat que el llistó de qualitat fos alt. Llavors, normalment la gent, si pot, doncs li fa il·lusió de venir. I a vegades doncs, que hem fet venir realment grans noms, que són de fora, doncs a vegades sí que els hi hem hagut d'explicar la millor, doncs amb una mica més de detall el projecte, doncs, però també els hi fa molta il·lusió, i a ells mateixos quan els expliques, mira, doncs ha passat tal altra persona, doncs també aprecien de que el llistó de qualitat és alt i de que s'intenten fer les coses doncs el millor possible. Contents d'estar a Montsant Benet, també, abans dèiem, no? Aquest molt. Any, doncs, aquest canvi, sí. amb els jardins, perquè, a més, clar, és tot el recinte que ofereix el que, per exemple, ara parlàvem, no? De que la gent potser pugui anar a sopar tranquil·lament i a dues passes pugui, doncs, escoltar un d'aquests concerts. Sí, estem molt contents i agraïts a la vegada, no? Perquè la veritat és que ens posen moltes facilitats i això és molt d'agrair. Sí, m'agradaria comentar allò dels entrepans, que ja van començar l'any passat, a fora, tot el que és la fàbrica, fan, bueno, posen com unes barres, hi ha entrepans, hi ha begudes, pel que realment no vol anar a sopar al restaurant. Doncs sí, això, i això va tenir molt èxit l'any passat, sí. I la gent, a mesura que anava sapiguent, llavors la gent ja venia bastanta estona abans, fa la canyeta, fa l'entrepà, i entren, no, que això penso que va ser molt important l'any passat, sí, va ser un plus i a la gent li va agradar molt. I aquest any també, doncs, per acabar-ho d'anar arrodonint, també fan una visita especial de tarda, també, que normalment no està programada a aquella hora, doncs per poder aprofitar i fer visita i concert, o visita, sopar i concert. O sigui, han fet uns packs flexibles on hi ha, doncs, això, la combinatòria diferent, també inclús de poder-se quedar a dormir, llavors el pack realment surt molt bé amb tota la combinació. I això, doncs, la possibilitat de el que vulgui entaular-se més, doncs, de sopar al restaurant, i el que vulgui, doncs, picar alguna cosa d'una manera una mica més informal, però menjar abans d'entrar allà, i ja estan allà, doncs, aquests entrepans que es preparen allà fora, que també ells, a part de fer-nos les coses fàcils a l'hora dels espais i de donar-nos opcions, doncs també amullar-se a fer-ho fàcil al públic, no? No només l'organització, sinó... Però també ho deu agrair més, i ara també dèiem, doncs, que ve gent de fora, sí. Que potser ara ja no només és la gent d'aquí, sinó deies que potser es poden aplegar 600 persones en un dels concerts. Sí, comptem que avui en dia, i ara els últims anys, el dia que hi ha menys gent, estem als vols dels 400 persones, potser són 390 o són 410, però, diguéssim, el dia que hi ha menys gent rodegem les 400 places, i el dia que n'hi ha més, doncs hem arribat pràcticament a 650. Déu-n'hi-do. Entrades, que no ens ho deixem. Com s'ha de fer per poder venir als concerts? Bé, les entrades es venen a través de la pàgina web del Cursal, o sigui, www.cursal.cat. Es poden comprar online o es poden comprar presencialment al Cursal. Es poden comprar també a Foto Isidre, a una botiga de fotografia que hi ha ben bé al centre de Sant Fruitós, davant de l'Ajuntament, o bé comprar-les a la mateixa entrada del concert.
Després hi ha aquests packs, aquestes combinacions que estan, doncs això, amb sopar o amb visita o el que sigui, això a través de la pàgina web de Mont-Saint-Benet. Doncs crec que no ens hem deixat, no ens hem deixat res d'aquest cicle, d'aquesta 24a edició, que no ho digui malament, i ja doncs a preparar a fer-la grossa la temporada vinent. I agraïm doncs a la Mireia i a la Carme que ens hagin volgut acompanyar avui, que vagi molt bé, molta sort, gràcies, que segur que anirà tot fantàsticament bé, i fins la propera. Gràcies. I a vostès també, fins la propera. Adéu-siau.